tanta vida, retrobaré amb tu la felicitat. Ja no queda gaire per sortir a passejar i que estiguis al meu costat. Es creuen persones molt serioses, però volen notícies sucoses. Tothom es queixa d'aquest barri, però adoren comprar-me el diari. Cada matí amb el sol matiner, ells em busquen a qualsevol carrer. No tenen menjar, això és veritat, però s'ha d'estar ben informat. Si algú assassina una moneda, si algú fa boig, una moneda als seus dits. Si hi ha un segrest, una altra moneda, sobretot, sobretot, si hi ha sang i gris. Cada nou dia una nova desgràcia, cada nova desgràcia, un nou diari circulant. Cada nou diari una nova moneda, i així la meva bossa es va inflant. Deixa'm estar, qui et mana perseguir-me? Ets massa vella per seguir-me el pas. Que cadascú ocupi el lloc que li pertoca. Torna amb les putes, que és on has d'estar. Petit, petit, que vens de casa la Judit i que amb diners la volies comprar. Diners? A canvi d'amor? Digue'm que no és cert. Doncs si és cert, què passa? Tu què n'has de fer? He fet alguna cosa mal feta, Victòria. D'on has tret els diners? Ho vull saber. Me'ls he trobat casualment dins d'una bossa d'un bon home que passava pel carrer. Està jugant amb foc. Com és així? Hi ha alguna cosa que m'amaga, alguna cosa m'estic perdent. Haig de saber el que està passant, o tot pot acabar molt malament. No me'n refio gens ni mica, però no tenim cap més remei. Jo sóc qui coneix el carrer, l'haurem de vigilar, i és el que farem. Sempre fum tapant-nos la cara, tot pot passar, res no està escrit.